El 3 i el 4 de maig, l'Ametlla de Mar acollirà les dues proves de natació en aigües obertes de 5 i 2,5 km de la Tuna Reis Balfegó. Per participar en aquestes activitats, la Tuna Reis Balfegó comptarà amb els atletes de primer nivell Víctor del Corral i Erika Villaécija. La nedadora olímpica va estar a Mataró el passat cap de setmana per preparar la travessia de 5 quilòmetres, on també va instruir altres nedadors que participaran en aquesta prova. Ho va fer una setmana abans de la disputa del Campionat d'Espanya de natació, on espera obtenir la mínima per l'europeu d'aquest estiu. Ara la setmana que ve tenim el Campionat d'Espanya Open per fer les mínimes en piscina pel Campionat d'Europa que tenim a l'agost, i el cap de setmana 14-15 de juny tenim el classificatori d'aigües obertes, on intentaré classificar-me amb 5 i en 10 quilòmetres també. Hi ha un atractiu i un element diferenciador amb les altres activitats que s'organitzen en aquest esdeveniment esportiu, i és que la sortida de la prova de natació de 5 quilòmetres es realitzarà mar endins, on estan les piscines aquàtiques del grup Balfegó.